Veïns de la colònia Rosal han avisat aquest matí de les taques de fuel que es podien veure al riu Llobregat al seu pas per la colònia. Les taques feien pensar en un vessament. Finalment han estat els bombers de la Generalitat els que han investigat la possible procedència del vessament i han trobat que el gasoil sortia de les clavegueres de la fàbrica de Cal Rosal. Suposadament, en tancar els dipòsits, van quedar plens d'un fuel espès i compacte. Les investigacions parlen que algú accidentalment hauria obert la xeta dels dipòsits pensant que estaven buits. Al cap d'un temps, el fuel poc a poc hauria començat a sortir i hauria arribat al clavegaram i d'allà al riu. Fons oficials diuen que el vessament ha estat mínim, ja que el fuel estava molt compacte, semblant a les taques de petroli que es poden trobar en alguns ports. No obstant, l'Agència Catalana de l'Aigua ha demanat als municipis de la zona que no s'utilitzi l'aigua del Llobregat per beure. En aquests moments treballen a la zona efectius a la Junta de Residus per netejar la zona i tornar el riu a la normalitat. Els municipis afectats se situen a la part baixa del Berguedà, de Cal Rosal fins Porreig.